Al final les paraules es queden molt curtes. O sigui, la manera que tenim de comunicar-nos moltes vegades es queda curt. Bon dia, Paula, benvinguda. Bon dia, moltes gràcies. Si ens vols explicar una miqueta qui ets i què fas, pels que no et coneixem. Vale, doncs jo sóc Paula López i el que faig principalment és teatre. O sigui, el que faig és creació. Vale. El món del vaig començar, per ficar una mica en context, al col·le jo sempre anava per ciències, o sigui, anava encaminada per fer ciències, vaig començar una carrera de ciències ambientals i quan estava acabant com el primer semestre em vaig adonar com que què cony estic fent una mica. I jo sempre havia fet teatre però més com extraescolar, lo típic de al col·le fas extraescolars de teatre, després a l'institut també anava a fer classes fora, una escola fora, però ho veia més com a hobby, no m'ho havia plantejat mai com algo per treballar. Aleshores vaig estar com en un moment de què faig ara, quan vaig deixar la carrera, i aleshores la meva parella d'aquell moment em va dir com, ostres, i per què no fas teatre? Perquè dius que fa temps que ho trobes a faltar i per què no proves de fer alguna cosa de teatre? I vaig dir, vale. I aleshores vaig estar buscant escoles, aviam quins cursos oferien, i vaig trobar el Timbal, que és una escola, no sé si la coneixes. Em sona, o sigui, sé que existeix, però no la conec. Poca gent la coneix, però és molt guai. Està a Arc de Triomf. Aleshores, vaig anar perquè em va donar molt bon rotllo. I vaig fer un primer any que era iniciació a la interpretació i tal. I total, que em va agradar i la professora que em va fer classes em va recomanar fer el grau superior, que són 2 anys. I res, vaig fer les proves d'accés i vaig entrar i em va agradar molt el curs perquè anava molt encaminat a... O sigui, sí que es centra molt en donar-te eines per tu acabar sent actriu, intèrpret, però et dona eines també perquè tu tinguis com una autonomia, saps? No es centra que tu estiguis com esperant només per fer càstings i t'hi dediquis a això dintre del món, sinó que t'obre una mica el ventall de possibilitats que hi ha dintre d'això. I jo vaig començar com a descobrir que m'agradava també la dramatúrgia, la direcció, i quan vaig acabar el grau, que va ser l'any passat, doncs això, vaig després decidir fer com una pausa una mica de la interpretació i vaig fer un any a la Beckett, a la sala Beckett de dramatúrgia, i ara aquest any estic fent un postgrau de creació també al Timbal, que és, vaya context més llarg que he fet. No, súper. Llavors t'estàs encaminant més cap a la creació, cap al també guió, segurament, no? I ara mateix estàs en algun projecte? Ara sí, estic en 2, podríem dir. Un és Diana, que parteix de el postgrau. Jo vaig conèixer molta gent, vaig fer moltes amistats, i amb una d'elles, l'Emma Sánchez, que és cantautora, ella és de Jaca, i allà a Huesca ella és molt coneguda, o sigui, és una crac. I és una artistaza de pis a cabeza. I total, ella va entrar un any més tard a fer el grau, i com a treball final de grau havíem de fer una peça teatral que durés 20 minuts, però ella tenia la inquietud de no vull que es quedi només a 20 minuts, sinó vull fer una obra, una peça teatral, i em va dir a mi que formés part com a directora. Aleshores, ella va portar una proposta de dramatúrgia, de personatges, i ella és l'actriu principal, és un monòleg, i al final, mentre anàvem creant i tal, vam dir, ostres, i si li demanem a algú que es faci música en directe, perquè ens va molar molt la idea aquesta de que és un espai molt buit, o sigui, l'escenari és molt buit també, i els elements, diguem, els objectes són creats a través dels sons també, de la música.
això, aquest és un dels projectes, que el vam portar després a Jaca també, vam estrenar, podríem dir, a un teatre de Jaca. Vale. I el vau intentar portar per aquí també? Per Això Barcelona? encara no. El que volem fer és traduir-lo al català, perquè com ella es sent més còmode parlant en castellà, o bueno, almenys quan la seva llengua primordial és el castellà, però parlar català superbé. I això, doncs, la creació va sortir en castellà, però aquí sí que ho volem traduir al català, acabar de perfilar algunes coses amb el que acabem de... amb els elements i les eines que aconseguim aquest any en aquest postgrau, i de cara a l'any que ve, o sigui, d'aquí uns mesos, doncs començar a intentar moure-ho per aquí, per Barcelona. I per moure'l per Barcelona, entenc que enviar mails a teatres o com... Trucar, sobretot. Vale. O sigui, és supercomplicat entrar i fer-te el lloc a aquest món, perquè jo vaig estar portant la distribució de la Sala Versus uns mesos, que és un teatre petitet que està a Glòries. I vaig haver de fer les pràctiques, vaig fer bones migues amb la gent d'allà i em van oferir de portar la distribució. I clar, jo em vaig trobar una mica com, què fa una persona que distribueix? O sigui, jo zero coneixement d'això. I a mi el que em va tocar va ser primer tenir una llista de tots els programadors, programadores de Catalunya, fer-me una llista dels documents que demanaven, que no sé, ni idea, saps, de tot això que s'havia de fer, la part administrativa. I sí, és anar tota l'estona insistint, o sigui, a través de correus, a través de trucades, i tot això, clar, és una feina que al final regales el teu temps. Perquè tampoc t'asseguren una resposta, no? Clar, això... Sí, entenc que com qui busca feina, no? Que envies i... Sí, no, els correus... És que els correus són... Perdó. Digues. Els correus són molt fàcils de deixar vists, o sigui, de deixar vistos, no de no respondre. Però una trucada sí que és més... Ara m'has de dir sí o sí no. I una mica has d'anar d'aquest pal, com que no arribi a ser violent, no? Però, escolta, mira, que vaig enviar això i tal, i ho has rebut? Sí, i què t'ha semblat? I a més, cada programador demana documents diferents. O sigui, et pots trobar amb que hagis de fer una carpeta específica per cada programador? O en general hi ha una base? Sí, o sigui, normalment hi ha com... Sempre et demanen com un dossier artístic on has de definir el projecte, fotografies i si tens algun vídeo o bé un teaser, que és com un tràiler de la peça, o algun vídeo on es pugui veure algun assaig o més o menys quin aire tindrà la peça, és el que et demanen. Però al final després t'acabes trobant amb gent, o sigui, a mi m'han dit com, algun programador m'ha dit, jo un dels requisits que tinc és que mínim un dels noms que apareixen siguin coneguts. Aleshores és clar, vale. O sigui, no t'importa realment de què estem parlant, saps, o què estem portant-te, sinó t'importa que hi hagi un nom. El reconeixement, no? Sí, o sigui... I assegurar-te un públic, suposo. Sí, és que és això, al final va malament ja per tothom, una mica és una roda, saps? O sigui, els programadors els interessa, al final, clar, estan portant un teatre, els interessa que es vengui, saps? I que vingui gent. I veuen això, que hi ha molt públic, que sobretot és la gent d'edat gran, de tercera edat, que si va al teatre va només si hi ha un nom reconegut, saps? Si hi ha algú que coneixen, que han vist a la tele. Aleshores, clar, aquí es tanquen moltes portes. I sobretot a gent jove. I si no passa, que sempre veiem la mateixa... Exacte, veus sempre les mateixes cares, tot igual. I dius, joder, no hi ha més maneres de fer... Al final tothom s'expressa de manera diferent, saps? I això és lo interessant també, que de tot s'ha parlat ja. O sigui, no escolliràs mai un tema del que no s'hagi parlat ja, però lo interessant és que se'n parla d'una perspectiva diferent. La proposta, no? Sí, o sigui, vale, sí, parlem d'això, però jo te'n parlaré des d'aquí, saps? Des d'aquest punt, que és el meu, i al final el meu no el té ningú més. Clar. O sigui, sí. I m'has dit que estaves també en un altre projecte? Sí, això encara estem veient què, perquè és el mateix més o menys, un projecte que va sorgir arrel d'un treball final
i eren 4 noies, o sigui, 3 noies i un noi, i una d'elles al final ha acabat marxant a Sevilla i estaven buscant algú que pogués substituir, diguem, aquesta persona. I em van proposar de formar-hi part, i això ara estem una mica que m'estan posant en context, aviam de què va la peça, perquè també van de ficar dintre del món que han creat, saps? Clar. Però al final és això, elles s'han documentat un munt sobre això, que va sobre la generació de vidre, i vulguis o no ha d'haver una documentació prèvia de que se'n parla d'aquest tema, que s'ha dit, que s'ha fet d'això, que s'ha criticat, no? Una mica de tot, i a partir d'aquí tu ja tens... O sigui, és com estimular-te una mica, no? Aviam tot això que em produeix i que em genera. I a mi això és el que estem fent una mica, estímuls, saps? Aviam. I ara en aquest estàs com a intèrpret. Ah, sí, Que també entenc que ha de ser molt diferent estar en un projecte com a intèrpret i també estar-ne en un altre com dirigint o codirigint. Sí, sí. A tu què t'agrada més o cap on et veus més encaminada? És complicat, perquè ara mateix estic gairebé segura que tiro més per la direcció. Però després, quan porto molt de temps que només estic com a figura de directora, trobo molt a faltar actuar, saps? Perquè és molt divertit, també és jugar, o sigui, és superguai. I no sabria dir-te, ara mateix sí que tiro més per o sigui, m'interessa més descobrir això, aquesta part meva més de directora. Sense abandonar l'altre. No? Exacte, no vull deixar. Però sí que és molt diferent el rol que tens. I pots viure d'aquests projectes? Uf. Nosaltres volem viure d'aquests projectes. Perquè és això, si pogués dedicar-hi tot el temps o gran part del meu temps a això, perquè també m'ajuda a sobreviure en certa manera, podrien sortir coses meravelloses, no? Però ara és una mica anar com una mica seca, saps? De temps, com necessito veure però no hi ha. I vas així, ara mateix no. Bueno, és molt habitual la resposta. Sí. I tornant al que m'explicaves que vas fer un curs a la Beckett sobre creació, guió. Com estava estructurat el curs o com t'ensenyen a escriure? Aquest curs el va fer la Marilia Samper, que és una dramatúrgia també. I bueno, aquest curs estava enfocat en un any, tu acabant amb una obra escrita. I els 2 primers mesos el que vam fer era sobretot donar-nos exercicis per estimular, diguem, com començar a... És com un motor, no? O sigui, l'has d'encendre. Aleshores era una mica això, donar-nos exercicis per escriure sense que s'interposés primer com la nostra part racional. És com tu escrius, improvises, sense tu jutjar, saps? O sigui, hi havia un exercici, per exemple, que a mi em va agradar molt, que de fet me l'he quedat i a casa a vegades ho faig. Tu et poses la premissa d'un espai, estàs a, jo què sé, a un hospital, i hi ha aquests 2 personatges, hi ha una nena de 13 anys i una dona de 53, per posar-te. I aleshores tens aquestes premisses i tu t'has de posar, o sigui, et poses com una alarma un minut, durant un minut tu has de començar a escriure un diàleg d'aquestes 2 persones i defineixes l'espai. O sigui, tu has d'escriure en un minut, saps tot el que et surti, tot el que et surti. Al cap d'un minut has de canviar i ara estàs en un altre espai, ara és una parella que està discutint, un minut. Ara tornes una altra vegada, la nena i l'àvia, des del punt on ho havies deixat i continues. I aquí surt molta merda, però ha de sortir molta merda primer. I després hi ha coses que sí que pots emportar d'això, com, jo què sé, doncs m'ha agradat la relació que s'ha generat aquí, entre aquests personatges, o, no sé, vas traient elements. I era una mica com el procés de cadascú és... Algo que a mi em pot servir per escriure, per desenvolupar una història amb una estructura, a tu potser no et serveix, saps? O sigui, és molt personal el procés d'escriure una obra o de crear en general. I a part d'ubicar-los, aquests 2 personatges, també decideixes si és drama o comèdia? O això és el que ja, durant aquest minut, tu ja veus cap on s'encamina?
O si és tragicomèdia, no sé. Sí, imagino que sí, que hi ha una part que tu pots dir com... que tu pots decidir cap on vols que vagi. Però després a mi el que em passa moltes vegades és que sempre tiro per l'absurd. Comèdia absurd. O sigui, jo si em poso a improvisar una escena, gairebé segura que sortirà una escena absurda. Saps? Això, que sigui comèdia però de l'absurd. I entenc que s'utilitza molt la improvisació per crear. Sí. No? Per agafar idees o agafar escenes o moments. Sí, sí, sí. O personatges inclús, no? Sí, perquè és el punt aquest de... Sí, quan ets nena, quan ets una nena petita, que no tens prejudicis, que fas el que et rota, el que et ve de gust, o sigui, et ve de gust saltar, ara, doncs saltes. Saps? Et ve de gust fer la croqueta, la fas, saps? Perquè o sigui, és el que el teu cos et demana, saps? I a mesura que ens fem adults, això una mica Això ens ho hem limitem parlat bastant molt. en entrevistes que hem tingut, d'aquesta cosa de tornar Sí, a ser nens, no? I a treure tots aquests prejudicis, o també hi ha a nivell de tècniques artístiques, no? Un dia la Paula Arellano ens parlava del sortir de la línia, quan estàs pintant. Com arriba un punt que ja no està permès sortir de la línia. sí, I com tornar a ser nens, tornar a jugar, tornar... sí. Que és algo com superinnat al final l'art, no? Total, o sigui, jo crec que és una necessitat, saps? Per això l'art està present en totes les civilitzacions, en totes les comunitats, o sigui, tu miris el que miris, sempre hi ha hagut art, sempre ha existit. I jo crec que és una necessitat que tenim nosaltres, d'expressar. I al final les paraules es queden molt curtes. O sigui, la manera que tenim de comunicar-nos moltes vegades es queda curt. Sí, a vegades el llenguatge no arriba, no? O sigui, no... La parla que tenim és eficient. O sigui, és... Tu què vols? Vale, això? O sigui, és per ser, jo crec, eficient, eficaç, saps? O sigui, com em pots dir les coses perquè em quedin clares en el mínim temps, saps? Però després, tu quan et dones el temps per descobrir una emoció, per experimentar dintre d'un lloc, ostres, aquí sí que et deixa't, saps? I aviam què surt. Bueno, i també penso que en el moment d'escriure un guió, també al final és experimentar amb el mateix llenguatge, no? Però és aquesta cosa d'experimentar i de fora prejudicis, no? Sí, és com... Lo guai és que creant una ficció pot passar el que jo vulgui. Saps? El que en la vida real jo no faria, perquè hi ha unes normes, hi ha tot això, en la ficció pot passar tot el que tu vulguis, saps? I això és lo xulo, experimentar en això que et produeix, saps? Veure això que et produeix, ficar-te aquí, en aquest món. O sigui, és molt enriquidor. I podríem dir que entens l'art com una necessitat. Sí, jo crec que sí. El definiries així. Sí, sí, sí. És molt ambigu, però és que l'art és ambigu. O sigui, no tothom, definir l'art. No tothom l'entén, o no tothom entén el mateix tipus d'art, o sigui, però el que sí està clar és que tothom necessita l'art, d'alguna manera. Sí, estic totalment d'acord. Inclús qui no ho sap, crec. No? Com qui no el valora o no hi pensa, o es pensa que no hi pensa. Sí, sí, total. Com que forma part potser de la nostra quotidianitat, o... Sí. Sí, és que... Clar, després ens podríem anar que... L'art també és un estil de vestir, o sigui, és... No ho sé, saps? O sigui, clar, jo quan penso en art penso en certes disciplines que, bueno, han estat matxacades, no sempre de... Esto es el arte... I va a parte. Sí, exacte. Sí. Però després, no sé, potser per la gent que fa arquitectura, depèn de quin edifici que vegi, bueno, sí, clar. O jo què sé, amb els mobles també es podria dir, un moble pot ser art. I tant, i tant. O la roba, saps, també. L'estil d'algú, saps, que dius, hòstia, que extravagante, saps, i que, no ho sé, pot ser tantes coses al final. Sí. Bueno, ve a ser una expressió, no, potser, o... És molt complicat de definir l'art. Sí, jo crec que és la necessitat d'expressar alguna cosa, o sigui, això, d'expressar-me a mi com a persona, d'expressar aquesta emoció, d'expressar aquest sentiment, d'expressar aquest pensament, que a vegades, amb les paraules, se'm queda massa curt. O sigui, és tan profund això, i hi ha tanta cosa d'aquí que es queda buit, si dius. I ara que dius això, em sembla que també t'interessa bastant la música. Sí, oi que sí? Sí. Que estàs fent un curs, pot ser? Estic fent un curs de cant, però
però... Però mica en mica. Sí, perquè és una cosa que em fa sentir molt vulnerable. O sigui, sí que he trencat una mica la barrera aquesta de fer el pallasso, saps? Quan fas teatre és una mica això de... fes el ridícul, saps? I perdre la vergonya en fer el ridícul. Però a l'hora de cantar és que tothom ens posa una mica com, ai, és que sembla que ho hagis de fer bé. I és com, bueno, no té per què. I tampoc tinc per què tenir una veu bonica, però encara és una que està allà treballant. Molt bé, que guai. I hi ha alguna pregunta que t'hagués agradat que et fes i que no t'he fet? D'algun tema que potser volies parlar? No, realment no. Super. No pensava cap... No, m'ho he passat molt bé. I hi ha alguna persona que tinguis a prop o algun referent que pensis que li agradaria passar per aquí? Sí. Si ens pots deixar anar alguns noms. Sí, vale. Bueno, de fet els hi vaig dir al Marc Pinyol, que també és un crac, i a l'Emma Sánchez, m'agradaria que vinguessin. I els he dit, rotllo, us importa? Sí. I a l'Edu Pons, també, que és el músic de Diana. Sí, els hi diré. Nosaltres també els hi direm, doncs. Perfecte. Moltes gràcies per venir, Paula, i molta sort amb tot el que et vingui, tots els projectes. Moltes gràcies.